El pla de corona desperta cobert per la boira. Les cases esquitxen els camps d'ametlla i garrova. Les cales amb roques, esquerpes i peixos al fons. El motor d'un llaüt que rondina tornant cap al port. La porta del cel, on neixen les estrelles i el sol. La llum dels estius que semblaven allargar-se per sempre. La tímida espelma que balla amb la brisa del vespre. L'olor de la fusta de pi i la sal a la pell. L'escuma del mar enredant-se entre els teus cabells. Estrella.